Benvinguda a aquesta visualització guiada per sanar la relació amb la mare i el pare. És molt important la nostra relació amb els pares i com ens condiciona al llarg de la nostra vida. Aquesta visualització és perquè comencis des de l'interior, des del respecte, des de l'amor, a visualitzar, a sanar aquells aspectes que pugui haver-hi entre vosaltres que t'afecten a dia d'avui, així com aquelles situacions del passat que vas viure d'una manera que et va afectar i que t'hauria agradat segurament viure-les des d'una altra manera, des d'un altre punt. D'acord? Bueno, posa't en un lloc còmode, estiguis assentada, estirada, que la posició sigui còmoda. Fes una inspiració, inspira, i al deixar anar l'aire, relaxa el cos. Pren consciència si hi ha algun lloc del cos on hi ha una mica de tensió, relaxa amb una mica de moviment i porta la teva respiració en aquell lloc. Inspira i al deixar anar l'aire, relaxa aquella zona, desinfla, porta la tensió allà. Tornem, inspira. I al deixar anar l'aire, pren consciència del teu cos relaxat en el lloc on estàs. Ara, amb els ulls tancats, visualitzaràs un espai on et sentis segura. Pot ser un espai que tinguis conegut, ja sigui a la natura, algun espai de la casa, un espai on et faci sentir feliç, tranquil·la, protegida. Un cop hagis pensat, imaginat en aquest espai, si no en trobes cap, inventa-te'l. Inventa't un espai on t'agradaria estar ara mateix. En aquest espai visualitzaràs la primera imatge que et vingui de quan eres petita. La primera, no hi pensis. Visualitza't de petita, l'edat que t'hagi vingut, en aquest espai que has imaginat abans. Estàs allà jugant, passejant, estàs sola. Ara, visualitza't que estàs, tu també, de gran, en aquest espai. Pots imaginar-te exactament com estàs ara, en l'actualitat, fins i tot vestida, tal com estiguis. Visualitza't també en aquell espai. Arribes, et presentes a la teva nena petita. Li dius, hola, soc tu, però de gran. I he vingut aquí per ajudar-te i estar amb tu una estona. Fixa't amb la sensació que té la nena petita, quina cara fa, si està contenta, si està trista, està com sorpresa. Digue-li alguna cosa,
de tranquil·litat, segons com sentis que es pot sentir. Li pots dir si té ganes d'anar a jugar, de fer les dues juntes el que estàveu fent. Si esteu a l'exterior podeu passejar, l'agafes de la mà. Sobretot que se senti a gust amb tu i que estigui còmode i tingui ganes d'estar amb tu, sense forçar. Si en aquest moment veiessis que ella no vol continuar amb aquesta situació, marxes, et despedeixes i tornaràs a intentar aquesta visualització en un altre moment. Sobretot, sempre s'ha de fer des del respecte i des de l'amor. Si continueu estant juntes, aneu passejant una mica, aneu jugant, si esteu a fora, si esteu a dins de casa, en un pis, en un espai tancat. I ara visualitzaràs i portaràs a aquest espai a la teva mare. La visualitzes la imatge que t'hagi vingut primer, ja sigui a l'edat de quan eres petita o a l'edat actual, si encara està viva. La mare, fixa't i pren consciència de a quina distància de tu l'has visualitzat. Si està molt a prop, si l'has visualitzat molt lluny. No forcis. Si l'has visualitzat molt lluny, a poc us podeu anar acostant. Sempre que no sigui dolorós per vosaltres, tant per la nena petita com el teu jo actual d'ara. Us acosteu les dues cap a la mare. I en aquest moment, des de l'amor, us saludeu. Parleu una estona. Podeu també passejar el que vulgueu. I mica en mica, quan ja estigueu més tranquil·les, podeu parlar sobretot d'alguna cosa que hi hagi entre vosaltres que estigui tensa. Si veus que has de forçar les coses, igualment com abans, pots fer aquesta visualització en un altre moment. No forcis, simplement mireu-vos i si veus que és massa dolorós, us quedeu així i directament us despediu i acabeu aquesta visualització. En el cas que continuïs, a poc, si us sents així, aneu-vos acostant. Quan arriba un moment que ja no us voleu acostar més, quedeu-vos aquí també. I des d'aquí feu i parleu d'aquella situació que està tensa. Si us acosteu més, acosteu-vos més. El que sigui còmode per vosaltres, sobretot per la nena petita i per tu. Comentes a la nena petita què és el que li agradaria parlar amb la mare, si hi ha alguna cosa de quan era petita que li ha quedat dins, que fos dolorós, que li hagués agradat tenir o que li donés algunes coses que ella sent que no li va donar, sense retrets, sense judicis. Simplement alguna situació, algun moment, algo que t'agradaria canviar i que hagués sigut d'una altra manera.
li expliques, li expresses i deixes que ella et digui el seu perquè i et doni la seva opinió. Sabem, tinguem en compte, que la nostra mare, a part de ser mare, és una dona totalment completa, amb els seus desitjos, amb la seva llibertat, amb les seves ganes de viure i fer coses. Moltes altres coses, a part de ser mare. Mirem-la a ella com a una igual, com a una dona que pugui estar al nostre costat. Ara us deixo una estoneta perquè pugueu parlar, abraçar-vos, estar una estona juntes i sanar, començar a sanar aquesta relació. Pots inventar-te allò que t'agradaria que passés. Pots ser totalment creativa. Pots tornar a crear allò que t'agradaria viure en la teva ment. Si mai vas passar un dia sencer a la platja o a la muntanya amb ella, fes-ho ara, disfruteu-lo juntes. Totes tres. A poc, aneu acabant. Us despediu pel moment i vosaltres continueu. La mare es queda allà i vosaltres ara aneu cap a un altre lloc, ja sigui de l'exterior, de la natura, del pis, de casa. La mare es queda allà des de l'amor, esperant. Mentre us avanceu cap a l'altre lloc, agafeu-vos de la mà, tu i la teva nena petita, la teva nena interna. I cap allà on us dirigiu, hi ha el pare. Feu el mateix procés, que es quedi a la distància que vosaltres cregueu convenient, la que sentiu.
Si es queden a la distància, mireu-vos. Sentiu l'amor l'un de l'altre, sentiu l'energia, si hi ha alguna tensió, si la relació està tensa. Quedeu-vos mirant i si creus convenient, deixa la visualització aquí i continua un altre dia. Si continues ara, aneu-vos acostant fins a estar juntament amb el pare. Feu el mateix procés que amb la mare. Saludeu-vos, abraceu-vos, passeu una estona junts i digue-li si hi ha alguna situació del passat, de l'actualitat, que t'agradaria canviar, que t'agradaria que fos d'una altra manera. Sense judicis, sense retrets. Explica-li el que tu desitges i deixa que ell també expliqui el perquè d'aquesta situació, el que sent ell i el que pensa ell. Pensa que pots parar aquesta visualització sempre que vulguis, fent unes respiracions i tornant al cos. No forcis. No ha de ser gens dolorós. Continua, parleu amb el pare i passeu aquesta estona fent allò que desitjaries i parlant d'allò que creus que heu de sanar i que és important per tu i per la teva nena. A poc aneu-vos despedint i fes el mateix que amb la mare. El deixes en aquell lloc, que es quedi, que esperi. Si la relació amb els vostres pares és bona, entre ells, cridar a la mare i junteu-vos tots. Si la relació no és bona i creus que no podrien estar junts o creus que per tu seria dolorós o seria estrany veure'ls junts, no forcis. Pots fer-ho i intentar-ho quan tornis a fer i repeteixis aquesta visualització. Ara no forcis. Fes el que realment senti el teu cor. Si us ajunteu tots quatre, la teva nena petita, tu d'adulta, el pare i la mare, feu el mateix procés. Primerament mireu-vos des de l'amor, des del respecte. Si així ho sentiu, podeu agafar-vos les mans en cercle
Podeu passejar, també agafats de les mans. Us podeu abraçar i podeu acabar de dir allò que tindries ganes de dir. Disfruteu del moment tots junts. Si veus que encara que la relació sigui tensa entre ells, però et sents tranquil·la i sents que pots fer-ho tots junts, fes-ho, intenta-ho. I qualsevol cosa, doncs ho deixes i ho tornes a provar, a intentar en una altra ocasió. Disfruteu d'aquest moment junts. Si els deixes per separat, mantint-los a una distància i quedeu-vos aquí i disfruta tu d'adulta amb la teva nena petita i ells dos estan observant amb amor, us observen a vosaltres. Passegeu, jugueu, abraceu-vos. Si estàs a l'exterior, hi ha un riu, hi ha el mar, us podeu banyar. Passa una estoneta, les dues juntes o tots quatre junts, de la manera que desitges, on us sentiu estimats, feliços. A poc, ves prenent consciència, us despediu, tant el pare com la mare es queden en el lloc o els visualitzes en un espai segur, d'allà on han vingut. Marxeu les dues soles, passejant, marxeu del lloc o us quedeu simplement en un espai soles. Despediu-vos des de l'amor, amb abraçades, petons. Digueu-vos que us estimeu. Un cop estigueu soles, fes el mateix amb la teva nena petita. Despedeix-te d'ella, abraça-la, digue-li que l'estimes amb tot el teu cor, que és preciosa, que estaràs sempre al seu costat, sempre que et necessiti, que us trobareu tantes vegades com desitgi, que escoltaràs el teu cor i què és el que necessita i que desitja. La deixes també en un espai segur, allà on us heu trobat, i marxes de la visualització. Fes una inspiració i pren consciència del teu cos aquí i ara, en el lloc on estàs. Comença a moure els peus, les mans, mobilitzar el cos. Torna a fer una inspiració i el deixant a l'aire. Ves movent totes les parts del cos, badalla, estira't.
i comença a obrir els ulls. Estigues una estona aquí integrant tot allò que has fet i treballat en la visualització. Pots fer-la tantes vegades com vulguis, sense forçar. Algunes vegades sanaràs una cosa, sortirà un tema, d'altres en sortirà un altre, d'altres serà el mateix tema que necessita molt més de temps i molt més amor per sanar. Sigues comprensiva amb tu mateixa, sigues amorosa i no forcis. Tot té un procés i cadascú té el seu ritme. L'important és com et sents tu després d'aquesta sanació, com et sents tu després de la visualització. Pot ser que la relació per part d'ells no canviï, però la teva percepció, el teu estat, el teu sentir sí que canviarà. I això és el més important. Hem d'entendre que sempre, en tot moment, tant nosaltres com els pares, com qualsevol altra persona, fa el que pot a cada moment, amb les eines i la consciència que té en aquell moment. Per tant, hem de tenir present i comprendre. I a la vegada posar límits no vol dir que haguem d'acceptar-ho tot, però entendre que cadascú té unes experiències de vida i actua segons aquestes experiències. I que a vegades no té les eines al seu abast o no se sent capaç per afrontar-ho o sanar-ho. Et convido a fer aquesta visualització tantes vegades com sentis. Una abraçada.